I la policia investiga un incendi que ha cremat tres vehicles avui a Palma. El foc s'ha detectat de matinada. La potència de les flames ha fet desallotjar els veïns dels immobles pròxims. Sortosament, però, ningú ha resultat ferit. Els veïnats s'han temut del foc quan passaven les 4 de la matinada. Les flames cremaven diversos vehicles estacionats al carrer d'Irlanda de Palma, un dels quals és una furgoneta de venda de menjar, amb una cuina instal·lada de dins amb bombones de gas. Les flames s'han fet tan amunt que han cremat l'arbre i han fet sortir al carrer els veïnats de la finca atemorits. Bé, un poquet assustats perquè hi havia botelles de propano dins la furgoneta. Clar, tenien por, les flames arribaven a l'arbre aquest, han cremat tot l'arbre que hi ha aquí darrere. Els bombers de Palma han pogut controlar l'incendi i ningú no ha resultat ferit. Finalment, les flames han destruït la furgoneta, una moto i un turisme. Els propietaris dels vehicles creuen que el foc està provocat per qualcú, perquè la furgoneta fa setmanes que no s'empra i la moto i el cotxe estaven aparcades des d'ahir de prest. Ja han denunciat els fets a la policia.